La prohibició a les botigues de vendre begudes alcohòliques en horari nocturn entra en vigor. Des d'aquest dimecres, els establiments comercials de Manresa no podran vendre alcohol entre les 11 de la nit i les 8 del matí, tampoc aquells que tenen excepcionalitat horària. Així ho recull ja l'ordenança de civisme i convivència de l'Ajuntament de Manresa, que s'ha modificat per tal d'incloure aquesta prohibició. Fins ara ja estava prohibit consumir begudes alcohòliques en els espais públics, amb l'excepció de les terrasses dels locals de restauració i de les festes a l'aire lliure autoritzades, i més si s'altera la convivència ciutadana mitjançant els anomenats botellots. Però amb la modificació que s'ha fet ara s'hi afegeix la prohibició de la venda de begudes alcohòliques en horari nocturn, amb la voluntat de completar l'ordenança actual. El no compliment de la normativa serà considerada una infracció greu i pot comportar multes d'entre 500 i 1.000 euros. Els establiments afectats han estat informats del canvi de la normativa. Aquest canvi va venir motivat en part per les protestes dels veïns d'un establiment de la carretera de Vic que venia alcohol a altes hores de la nit.